Maria Elena Pàmies? Sí? Sí? Bueno, a mi m'agradaria que ens expliquessis una miqueta la teva tasca sobre les constel·lacions familiars que fem i una mica per resoldre dubtes que puguin sortir a la gent. De totes maneres, dintre de la conversa el que surti, també si hi ha algú que tingui algun dubte o tingui alguna cosa que no hagi sortit a la conversa, doncs que ens ho faci saber i llavors ja li Estem contestarem. obertes a respondre a qualsevol pregunta, evidentment, sí. Molt bé. Què ens pots dir de les constel·lacions? A veure, per mi les constel·lacions familiars són una, digue-li, tècnica, teràpia, exercici, eina, com vulguis, per treballar amb el nostre subconscient. Ens dona molta informació de memòries, records, creences que portem de la família moltes vegades, o de quan som petits, o del nostre voltant, que no ens n'adonem, que no som conscients de que les tenim i que ens estan, no voldria dir controlant, però sí que ens estan dirigint la vida, d'alguna manera. Sí, és a dir, que les experiències que ha tingut la família al final estan condicionant la nostra vida a nivell subconscient. Sí, exacte. Igual que heretem trets físics, que diem, és que ets igual que la teva àvia, o físicament o això. Moltes vegades també ens ho diuen de caràcter. Sí, és veritat. És que el teu avantpassat o això, és que et comportes igual. Sí. També hi ha tota una càrrega emocional, tota una càrrega afectiva, que va passant també de generació en generació. Perquè això també ens ajuda d'una manera a sobreviure. És a dir, és informació que ja portem que ens ajuda i alhora també per segons què ens bloqueja. Per això és important que surti a la llum, per poder-ho treballar. I què es pot esperar d'una constel·lació? Primer, donar-nos compte d'això que moltes vegades ho fem inconscient i no sabem l'origen. Sobretot ens dona respostes. Desbloqueja moltes situacions, comportaments. De vegades diem, ostres, és que aquesta situació se'm repeteix a la vida i no hi ha manera. No sé què em ve o no sé què fer amb això. Sempre caic en el mateix. O pot ser una manera de relacionar-me amb les meves parelles. O pot ser una malaltia recurrent, de dir, mira, és que sempre tinc mal de gola i no hi ha manera i per molt que m'hi posi, aquest mal de gola no... Per exemple, pot tenir també un origen subconscient. I, per exemple, tu creus que es poden constel·lar temes físics i emocionals? Sí. Qualsevol cosa que ens passi a nivell físic té un origen emocional. Sí, de fet, una de les coses que jo vaig poder experimentar amb ella va ser un problema d'esquena que jo vaig patir i ho vaig constel·lar amb la Maria Elena i va ser increïble el que va sortir allà. Vull dir, per molt que jo, que també faig teràpies i també tinc eines, hagués volgut analitzar i veure, clar, a vegades quan formes part del problema no tens la solució. I quan vas a buscar-la a gent que en sap més, o que sap aquesta tècnica que tu no la domines, doncs va ser increïble. Vull dir, va ser una cosa que no vol dir que després el problema es quedi resolt, però quan tu poses llum al que ha passat, el vius des d'una altra perspectiva. Exacte. Tens un altre enfoque, no? Ja no et sents víctima, sinó de dir, no, aquest mal d'esquena m'està recordant que no estic fent les coses bé. No? Per exemple. De vegades... Aquesta és la meva experiència. Sí, totalment. De vegades sí que n'hi ha prou en posar-hi consciència de dir, d'acord, això ve d'aquí, ho soluciono i poso remei o canvio aquesta manera de fer o el que sigui i amb això n'hi ha prou. De vegades no. El que passa és que saber d'on ve ja és un descans important, de vegades. I tu creus, per exemple, has anomenat que
sempre tinc els mateixos problemes amb les parelles, per exemple. Per exemple. Això seria una cosa que es podria constel·lar? Sí. O sigui, la relació de parella? Sí, moltes vegades la relació de parella que tenim és un reflex de la relació de parella que hem vist amb els nostres pares o amb els nostres avis. I el que no ha quedat resolt, d'alguna manera, a les generacions anteriors, tot això ens arriba. Molt bé, molt bé. Molt interessant. I, per exemple, el tema econòmic, no? Que la gent, doncs, Sí. bueno, que hi ha gent que és treballadora i no se'n surt, no arriba mai a final de mes, no? Això també es podria constel·lar? Sí. Mira, una de les lleis que va definir Bert Hellinger, ell és el que va començar amb aquesta teràpia, diguem-ne, de constel·lacions familiars. Una de les lleis que ell va definir és que, a veure, com ho puc dir? No ens donem permís per ser millors que els nostres pares. És a dir, si els pares han tingut sempre problemes econòmics, nosaltres no podem estar econòmicament tranquils. No podem estar per sobre dels pares. No podem estar mai per sobre dels pares, a nivell inconscient. I això què és? A nivell de fidelitats o...? A veure, els pares ens han donat la vida. Per tant, no hi ha res que es pugui equiparar amb això. Sempre estan per sobre i com a fills ho considerem, tot això a nivell inconscient, Sí, ho considerem com una infidelitat, exactament. Si el pare i la mare han patit tant, jo no puc ser feliç. Si ells no són feliços, si ells no tenen una relació de parella harmònica, jo no la puc tenir. Si ells no tenen això, si ells no arriben mai a final de mes, si tenen dificultats econòmiques, jo també les he de tenir. Si ells no tenen èxit en la feina, jo no la puc tenir. Això és duríssim, És duríssim, sí. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. De vegades veiem, per exemple, gent que triomfa, que té molt d'èxit i aparentment són exitosos, i després resulta que es busquen la manera, inconscientment, una altra vegada, de fracassar. Gent que els veus que tenen moltíssims diners i després doncs, es posen amb problemes de drogues o cauen en addiccions del joc o del que sigui i acaben d'alguna manera destruint la seva vida o perdent aquests diners o perdent tot l'èxit. És una manera de ostres, m'he passat, he arribat massa lluny, busquem la manera de fracassar. Repeteixo, tot això és a nivell inconscient. Sí, és no voler sortir del clan, no? Si som una família de pobres, anem a ser pobres sempre. Exacte. Pensa que hi ha molt de tot això, hi ha molta fidelitat a la família. Tot això ens ve de petitets. Quan naixem, depenem completament de la família. Si la família ens rebutja, ens quedem sols, si ens quedem sols, ens morim, literalment. De petitets necessitem el 100% pare i mare. I el tema dels diners és molt interessant perquè té molt a veure amb la relació que tenim amb els nostres pares. Amb la mare, la relació que tenim amb la nostra mare és un reflex de l'abundància. Perquè quan estem a la panxa de la mare, no ens falta de res. Estem complets, no tenim cap necessitat. Ho tenim absolutament tot cobert. Quan tenim gana, ens alimentem, estem sempre protegits, amb una temperatura agradable, és a dir, estem literalment a la glòria. I, per tant, la relació amb la mare és la relació amb l'abundància, això de no falta de res. I la relació amb el pare és més a nivell de negocis, de prosperitat. És a dir, no només en tinc per sobreviure, sinó que a més és l'èxit professional, és la relació amb els diners a nivell extern, a la feina i això. És curiós, Per tant, tot té molta relació, sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Doncs no se m'acut cap cosa més que, per exemple, que puguem... Bueno, les addiccions es diu que també es poden... Una addicció també es podria... Sí. L'addicció a l'alcohol, al tabac...
també es pot treballar amb constel·lacions. Déu-n'hi-do. I no sé què més podem aportar a aquesta tècnica, a aquesta teràpia. De vegades inclús pot venir una persona que digui no és que tingui jo un problema concret, però estic com a desanimada, desganada, desil·lusionada, et diria jo. No sé què tinc, però tinc alguna cosa, no tinc il·lusió, o és que em sento que... o que estic bloquejada d'alguna manera, que vull tirar endavant un projecte però no me'n surto, sempre trobo dificultats, alguna cosa hi ha. Alguna cosa hi ha i surt. Déu-n'hi-do. Doncs trobo que és molt més complex del que ens podem pensar, no? I de vegades amb una sessió n'hi ha prou. Si el tema és molt concret, ho tenim bastant clar, no l'origen, sinó què volem treballar. Si això ho tenim clar, és molt possible que amb una sola sessió... O que volem millorar la nostra vida, no? Sí. Doncs mira, jo estic així, no estic malament, però ostres, a mi m'agradaria allò i no arribo, no? Exacte. És el bloqueig aquest que dèiem de... O canviar de casa, per exemple, no? La casa que tinc doncs no em fa més còmoda, o ja m'ha quedat petita, o m'ha quedat gran, vull canviar i no hi ha manera, no? Hi ha com un... Tot això també es pot. Sí. Déu-n'hi-do. Amb temes també de vegades infertilitat. Interessant. Això també pot ser. Per exemple, encara que no ho sabem, si tenim avantpassats, imagina't que la nostra besàvia va morir al part. Queda un record a la família de tenir fills és perillós. I pot ser que això l'àvia no ho hagi manifestat, la mare tampoc, però ens arriba a nosaltres i nosaltres doncs... A nivell del subconscient està allà aquesta informació. Allò queda. És curiós, Perquè, a més ara hi ha molt problema d'infertilitat, no? I vés a saber, no? Abans es moria de part, ara gràcies a Déu doncs tenim mitjans, no? Però que abans era molt dur. També pensa que en el nostre país fa 3 o 4 generacions, depèn de qui ens escolti, hem passat una guerra civil. Això a nivell inconscient marca molt a les famílies. Els que es van haver d'amagar, els que van morir, els que van ser assassinats, qualsevol cosa. Hi ha molts secrets, molts silencis. Tot això ho portem a nivell inconscient. I d'alguna manera ens afecta. Sí. Per exemple, no sé per què, però me'n vull anar a viure en aquesta localitat i és que cada vegada que hi vaig alguna cosa em tira enrere. Resulta que la família té alguna història concreta amb aquell espai geogràfic. I encara que no ho sabem, ens està afectant. I això en una constel·lació surt? Sí, surt. Déu-n'hi-do. De fet, hi ha tantes coses, no?, que a vegades es pensem que és una cosa senzilla, no?, i no, és molt complexa i molt interessant, i trobo que és una tècnica que resol molts problemes de molta gent. I alhora és molt, et diria, agradable. És a dir, no cal reviure cap drama, no és una tècnica invasiva per a res, és tot com a molt fluid. Sí, perquè moltes vegades la gent no vol escarbar o no vol gratar per no obrir la ferida. És que de vegades no cal. A mi m'ha vingut gent i m'han dit és que jo sé que l'avi guardava un secret i el vull saber perquè m'està afectant pel que sigui. No cal saber-lo. Senzillament donant-li l'espai que li correspon, és a dir, d'acord, sé que hi ha aquest secret en la família. No em cal saber-lo per tal de desbloquejar-lo de la meva vida, per dir-ho així. Sí, també es tracta una mica de respectar, no? Exacte. A més és que no ens toca. Clar, respectar el criteri o la voluntat
en aquest cas d'un avi o del que fos, no? Sí, totalment. I que descansi en pau. Exacte. Mai millor dit. Molt bé. Sí. Hi ha alguna coseta més que ens pots aportar? Que la gent pugui voler saber? Però penso que ha quedat molt clar, que veiem la magnitud de tot el que es pot fer, sí. Es pot fer i... Sí, perquè en quant a relacions, hem parlat de relacions de parella, però en realitat qualsevol relació. Sí, perquè potser que sé, mare i filla, que no se suporten, i potser són iguals. I dius, bueno, doncs per què no, no? O entre germans. O germans, sí, correcte. Sí. De vegades no ens n'adonem i hi ha desequilibris a la família perquè no estem ocupant el lloc que ens pertoca. Quan, per exemple, imagina't una família amb 4 fills i és el fill petit, o filla, és igual, que està cuidant de la mare i de vegades passa per davant dels altres germans. Per molt que es faci des de l'amor i amb tota la bona voluntat, els fills que van per davant es molesten amb això. Estan desplaçats, no? Per tant, és important també donar-li a cadascú el seu lloc. Ara que dius això, doncs, o fills que fan de pares, perquè el pare està treballant tot el dia, o això, filles que fan de mama perquè la mama té depressió i està malalta, doncs la que s'encarrega de fer de mama és la filla gran o una d'elles, doncs també estan fent una tasca que no correspon, no? I això també... I això porta un desequilibri, sí, perquè la gent no sap com recol·locar-se en aquesta família. I després quan els toca fer la seva pròpia. Per exemple, una filla que ha fet sempre de mama a casa seva, després quan té la seva pròpia família, pot fer de mama o pot voler fer de filla, que és el que ha après que feia la mare, no? Vull dir que... O pot ser l'origen de problemes de fertilitat. Perquè si des de petita m'he fet càrrec dels meus germans, quan sóc gran i tinc la meva parella, no vull tornar a fer de mama, ja estic cansada de fer de mama. I a nivell conscient dius, no, jo vull fills, però a nivell inconscient ja estàs cansada de fer de mama. Pot venir per aquí. De vegades ens trobem que una generació té 10-12 fills, passava fa 2 o 3 generacions això, i la generació següent no hi ha ningú que tingui fills. O ne tenen un. I dius, ostres, però de 9 a 1 alguna cosa passa. Potser a nivell inconscient aquests 9 han viscut moltes dificultats, molta carència. No vol dir que sigui real, però ho han interpretat com una carència. Sí, ho han viscut d'aquesta manera. Exacte. Potser no els ha faltat de res, però no ho han rebut de la manera que esperaven. I per tant es consideren això, que no se'ls ha donat el que volien. Molt bé, Déu-n'hi-do. És molt, molt interessant i hi ha molt que rascar. Hi ha moltes coses escrites, però la veritat és que fer una constel·lació familiar individual és molt enriquidor i t'allibera sobretot de moltíssima càrrega, moltíssim pes que de vegades no saps ni que el portes. Sí. Evidentment és tot absolutament confidencial, privat, vull dir, el que surt en una sessió no se'n parla mai més. A vegades m'he trobat que m'han vingut 2 germans per separat i els he dit, tingueu en compte que jo no comento res. Encara que un em digui, vull que el meu germà em regali flors, per exemple, i el germà em diu, no sé què regalar-li a l'altre, jo no sé res. Ni tan sols els dic, ha vingut el teu germà, o sigui... És un tema de respecte i això s'ha d'agrair, perquè al final és la intimitat d'una persona. Llavors això és una cosa sagrada. Totalment. Doncs moltes gràcies, Maria Elena. Gràcies molt contenta que ens hagis fet tota aquesta explicació i poder també transmetre que la gent pugui saber què fas, que ho oferim aquí al centre, amb hores concertades, i de moment superbé, no? Anem omplint i vull dir que
supercontentes, i la gent recomana, vull dir que és perquè queda contenta. I és molt agradable. La veritat és que de vegades conec gent aquí per primera vegada a la sessió i quan sortim em diuen puc fer una abraçada? Perquè es troben allò... És que és molt alliberador. Molt, sí. Llavors, quan tu tens una angoixa, o tens una pena, o tens un dolor, o tens una inquietud que no te la pots treure i una persona és capaç de saber-ho enfocar i saber-ho conduir perquè tu prenguis consciència del que hi ha al darrere, és molt alliberador. Vull dir que de vegades també la gent espera una vareta màgica. Ojo, que aquí també cadascú ha de fer la seva feina. Vull dir que això és una eina que ajuda moltíssim, però després cadascú ha de treballar amb el que ha sortit i prendre consciència. Una altra cosa que és important que no hem dit és que aquí no es jutja ningú. És a dir, el que surt, no per dir ostres, que malament ho has fet, cadascú ho ha fet de la manera que ha pogut, de la millor manera que ha pogut. Ho ha sabut, vull dir que a vegades no hi ha més informació. Exacte, i el que surt tampoc es tracta de jutjar ningú. És que si això ve de la meva àvia ho va fer malament. La teva àvia ho va fer tan bé com va poder, pobra dona, i ja està. Vull dir, aquí no... És que no té sentit jutjar. No, a més, aquest tipus de treballs que es fan des de l'amor, el que no pots és anar condemnant. Vull dir, comprendre, entendre, posar-te a la pell de l'altre i això és així, ok, doncs jo he de fer això altre, no? Ja està, sí. Amb molt d'amor. Doncs sí. Doncs moltes gràcies pel teu temps, per la teva experiència i pel teu saber i que ens acompanyis molt de temps. Sí, molt de gust. Gràcies. Doncs gràcies a tots.